Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Sóc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop parlarem de l'anime clàssic dels 80. La dècada dels 80 va portar una allau de sèries mítiques a les pantalles de televisió de tot el món. En aquesta segona part veurem les més destacades des de 1986 fins a 1989. Títols com Dragon Ball, Saint Seiya, Kigamure Orange Road, La llegenda de los Héroes Galácticos i Ranma i mig han deixat la seva empremta entre els afeccionats. Els 80 han convertit l'anime en autèntic clàssic. Títols com L'amo, la pequeña extraterrestre de 1981, Macross de 1982, Les aventures de Gigi de 1982, Oliver i Benji del 83, El puño de l'estrella del norte del 84, o Mobile Suit Zeta Gundam de l'any 85 van ser la primera avançada. Avui veurem el que va passar a la segona meitat d'aquesta dècada. Comencem per un autèntic pes fort, Dragon Ball de 1986. Son Goku, un guerrer en cua de mico, i els seus amics busquen les boles de drac, un conjunt de boles de vidre que un cop reunides concedeixen al seu portador el desig que vulgui. Son Goku, conegut com a Goku Hispanoamèrica, és el protagonista d'aquest manga i després anime creat per Akira Toriyama. El nom real de Goku seria Kakaroto i és un dels pocs saiyans que va aconseguir sobreviure a la destrucció del seu planeta. Originalment va ser enviat a la Terra amb la missió de conquerir-la, però un cop al cap fa que creixi amb un cor pur i bondadós, però conservant tots els poders de la seva raça. El món de l'anime al voltant de Dragon Ball és immens. Hi han les 5 sèries que existeixen fins ara. Bola de Drac de l'any 1986, Bola de Drac Z del 89, Bola de Drac GT del 96, Bola de Drac Kai del 2009 i Bola de Drac Super del 2015. Però hi ha un ampli ventall de pel·lícules. Pel·lícules de Bola de Drac n'hi ha 5, de la sèrie Bola de Drac Z 14, i de Bola de Drac Super 2, així que es pot seguir les aventures d'aquests personatges de manera molt extensa. Anem a parlar ara del segon impacte del món de l'anime als anys 80. Saint Seiya, conegut en espanyol com Els Cavallers del Zodiac, basat en un manga shonen creat el 1986 per Masami Kurumada i publicat fins a l'any 90. Aquest manga va ser adaptat en una sèrie d'anime de 145 episodis. A més, també s'han produït 5 pel·lícules animades i una pel·lícula amb animació CGI, a més de diverses preqüeles i seqüeles oficials de la història original. Una història que ens explicava el que els hi passava a un grup de joves guerrers, anomenats cavallers o sants, que lluitaven al costat de la deessa grega Atena, reencarnada a la humana Saori Kido, per protegir a la humanitat de les forces del mal que volien dominar la Terra. L'any 1987 veia l'aparició d'un altre èxit de l'anime, Kigamure Orange Road. Es basava en un manga i anime romàntic i de ciència-ficció creat per Izumi Matsumoto. L'anime va ser produït per l'estudio Pierrot a l'any 1987. Es tractava de les aventures de Kiyosuke Kasuga, un estudiant de secundària japonès que tenia dos grans problemes: la seva total i absoluta incapacitat per triar entre dues noies i el que tenia el poder de la telequinesis, que no volia que ningú ho descobrís. Anem ara a l'any 1988 per parlar de Legend of the Galactic Heroes. Una sèrie de novel·les de ciència-ficció escrites per Yoshiki Tanaka van ser il·lustrades en manga i a partir d'aquí es va fer un anime OVA que va durar des del 1988 fins al 1997, amb un total de 110 episodis. També hi ha forces adaptacions a videojocs. Aquest anime parlava de la història d'una lluita èpica entre el totalitari imperi galàctic i la democràtica aliança de planetes lliures al segle 35. Es tracta de l'ova més llarga de la història. Aquest anime s'ha convertit en mític perquè ha creat tot un univers. Hem dit que estava basat en els 110 episodis a 25 minuts dividit en 4 sessions. El primer episodi va ser llançat directament en vídeo el desembre de 1988 i l'últim el gener de 1997. A més, hi ha dues pel·lícules d'una hora de durada, una de 90 minuts, i dues sèries d'històries paral·leles, totes preqüeles de la sèrie de 110 episodis. El darrer aconteixement ha estat l'any 2019 amb els 12 episodis
de The Legend of the Galactic Heroes, d'Inoue Tezeseiran. La dècada dels 80, el món de l'anime es va tancar també amb una gran producció, Ranma i mig, de l'any 1989. Basat en un dels mangas més famosos de Rumiko Takahashi, explica la vida de Ranma Saotome, que des de la seva infantesa s'ha entrenat en les arts marcials i que pateix la maledicció de convertir-se en noia cada cop que es mulla amb aigua freda, tornant al seu estat normal en fer-ho amb aigua calenta. Tota temàtica d'humor, arts marcials i amor que l'any 1989 va ser traslladat al món de l'anime pels estudis Kitty Films, amb el títol de Ranma Nibu no Ichi. Es va fer una altra sèrie de 6 temporades i 143 capítols amb el títol de Ranma Netohuen, que va finalitzar el 1992. En aquell moment el manga estava inacabat i sense concloure la història. Hem de dir que el manga té 38 volums i l'anime tracta només els primers 22. S'han realitzat 12 OVAs i 3 pel·lícules animades de la sèrie Ranma a partir de 1993. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic de la Biblioteca de Sant Feliu de Llobregat, on hem parlat dels animes clàssics dels anys 80. Gràcies a tots i bona sort!